Bones tardes, el meu nom és Toni Cànoves, molts se suposa que ja me coneixeu, i els que no me coneguin, que sabin que representa un grup nou que se diu ON Son Cervera, ON vol dir en anglès connectat, obert, i és un partit d'àmbit totalment local, d'un àmbit que darrere ON no té una ideologia tradicional com s'ha conegut de dreta, esquerra o centre. Després de 12 anys de descans, en les meves circumstàncies personals diferents, he tornat a intentar donar aquesta passa per intentar això, aportar en el meu municipi. Fèrem una presentació oficial del partit a Cala Millor, dia 11 del mes passat, podem dir que vam estar content perquè va venir molta de gent per intentar veure què era aquest partit nou. Hem fet també uns 2.000 fullets informatius explicant qui som i què volem, també. Amb aquest fullet informatiu que hem presentat hem intentat també donar un poc d'informació variada, informació sobretot de la situació econòmica, amb uns datos que, evidentment, quan estan escrits han de ser rigorosos, han de ser reals, i vull comentar també que Son Cervera, en relació o comparant ciutats com Palma, Barcelona, inclús Manacor, és un poble més petit, tenim 11.500 habitants, aleshores no hi ha tanta ideologia com puguin ser, com he dit abans, aborto, el català, coses que no són de les nostres competències. Jo penso que la gestió és lo important. La gestió que se fan a Espanya hi ha uns 8.000 pobles, i se suposa que n'hi ha moltíssim com els nostres, i el que se fa és donar serveis als residents. Serveis de neteja, de policia, de festes, de tràmits, i això és el que penso que hem de fer a Son Cervera, sobretot. El que passa que també, a part de donar serveis als residents, com que tenim zona turística, també hem de donar serveis als que ens visiten, precisament perquè puguin tornar a venir. Clar, i això implica ja un cost de responsabilitat que, com a Son Cervera, tenim en relació a pobles de l'interior. Clar, per fer aquestes dues coses, serveis als residents i serveis també als turistes que venen, és molt important també la gestió econòmica per poder donar aquests serveis. I a Son Cervera tenim dos baules, que fa 8 anys que hi són, que això típic que diu molta de gent, que diu, no, ningú fa res, no. Aquí vull reconèixer en la primera presentació d'aquesta segona etapa que en aquests 8 anys s'han fet també bastantes coses, lògicament, i no me sap greu dir-lo, perquè hi ha hagut una circunvalació que era molt necessari, i en aquests anys s'han anat fent. Se va fer, per exemple, una plaça infantil molt reformada que ha tingut molt de beneficis per residents de Cala Millor, amb aquell d'aparcaments que també hi havia un dèficit d'aparcaments enorme. S'han fet carril bicis de Son Cervera a Cala Millor, a davant la mà. Tot això són millores que, quan tothom diu no, ningú fa res, no, se fan. Clar que se fan coses, s'han posat banyos a les plagues, i què passa? Que sempre se pot millorar, que és un poc la nostra intenció. O sigui, la intenció d'ON Son Cervera no és canviar el món, en paraules guapes, no, és intentar millorar el que hi ha, perquè pensam que se pot millorar. És evident que no podem xerrar avui del programa electoral d'ON, perquè això falten 6 mesos i això s'irà a la campanya electoral amb un programa determinat i hem de respectar els darrers 6 mesos de l'equip de govern, que és quan normalment se fa més feina, precisament. Això sí, amb això pensam que podem millorar. Nosaltres pensam que podem millorar en la productivitat del servei municipal. O sigui, a Son Cervera, que aquí ho hem posat, tenim un 130 treballadors, això suposa un 30% de 16 milions d'euros que és el pressupost anual, i el 30% és per pagar aquests 130 treballadors. Clar, pel pes específic i econòmic que té el tema dels treballadors, és important millorar la productivitat. Productivitat en les jornades, en els horaris, en els descansos, sobretot en la feina en si, és estar-hi damunt, fent reglaments interns de funcionament perquè hi hagi més eficàcia, en una paraula. També és important perquè a part dels 130 treballadors, a Son Cervera tenim contractes privats amb empreses que també donen serveis.
perquè també han d'estar damunt, perquè ens costen molt, com puguin ser, per exemple, empreses de neteja dels carrers, de jardineria, dels fens, del poliesportiu, del cementeri, de les platges. Tot això són empreses privades que tenen un cost determinat i és necessari que el regidor sigui més que polític, sigui gestor, que estigui damunt i que hi hagi una serietat damunt d'aquesta feina. Per això l'economia és important i la gestió econòmica és la que és. Ens trobem en una situació difícil per tota Espanya, d'acord? Però és que aquí la tenim més greu en molts aspectes, perquè tenim uns impostos molt alts, s'han augmentat moltíssims impostos, les tasses també s'han augmentat, les tasses de clavegueram, l'IBI està molt per damunt de la mitjana i, curiosament, amb uns impostos alts també tenim un deute molt alt, perquè hem passat en aquesta legislatura de 7,9 milions de deute, que això són datos del Ministeri d'Hisenda, a 14,6 milions de deute. Clar, i aquí es pensa llavors nosaltres, però hem aportant idees precisament perquè hem de millorar la gestió econòmica. Se suposa que hem de plantejar llevar serveis. Plantejar. Hi ha un bus que quan se va posar, que costa en 4 anys 700.000 euros, que quan se va posar era abans de la crisi. Escolta, a lo millor ens haurem de plantejar segons quin servei llevar-los, reduir, veiem ajuntament que redueixen molt la partida de festes. Estic donant idees del que pensam que nosaltres podem aportar. Concretament hi ha un municipi com Muro, que també té els impostos alts, però no té deute. Per tant, nosaltres volem entrar dins d'aquest joc polític local i també volem informar. De fet, aquests flyers ens costen un dos bes, nosaltres no som ni oposició de moment, però ja estem fent feina, estem intentant informar la gent perquè sabi quina és la situació econòmica, venim a la Cerverina, fem articles, hem fet una web. Jo penso que això és bo. La frase típica de pensar globalment però actua localment i a Sant Cervera molta gent aporta i és del que se tracta, de millorar. Vull acabar també en la meva aparició pública després de 12 anys d'un minut explicar de per què me'n vaig anar. Jo crec que sí, que és important que quedi aclarit, o sigui, molta gent se'n recordarà que en aquell temps el PSM, que jo ja no hi estic en el partit, és una etapa passada, tenia 4 regidors, el PSOE en tenia 3, i en els 20 dies de negociació de la legislatura no ens vàrem entendre per fer un acord. I el PP va partir en minoria, i això va durar tota una sèrie de mesos, i hi va haver molta pressió, del 1.000 i pico de votants nostres, els ajuntants al PSOE, els del PSOE el mateix, i el PSOE de Palma, el PSM de Palma, varen fer la seva pressió, fins que jo vaig accedir a el que se me demanava i no va anar bé. Varen ser 9 mesos, allà on no va ser una experiència agradable, de tot aprens, i les meves circumstàncies també, les meves circumstàncies personals eren unes altres, el meu fill petit, autoescola, etc. Avui m'ha canviat, he descansat 12 anys en aquest aspecte i penso que més que ideologia hem de fer això, feina i aportar, i sobretot bones formes, a vegades de manera contundent, però esperam això, que les pròximes eleccions, tal vegada si el poble ho vol, puguin ser oposició o sigui en govern, això ho dirà la gent, però tant si entram com si no entram, nosaltres seguirem fent aquesta petita feina d'aportar a dins una visió diferent. Moltes gràcies.